Hola, cada vegada hi ha més pares que demanen un resum de notes dels seus fills. Val? Anem a veure com fer-ho d'una forma fàcil, enviar resum d'aquests a les famílies, resum de les notes de cada alumne. Va, anem a veure. Aquí tenim un clar resum de proves, soc el profe, en la compte de Guillem Marratxí, i tinc un alumne que és estudiant de prova, val? I com a tutor i sóc jo en la meva compte personal de correu electrònic. Va, molt bé. L'estudiant de prova té un 45% de la nota, ara mateix sobre 100, té un 4,5 sobre 10, i aquí té les seves tasques, les seves qualificacions. Hi ha una que està feta en retard i encara no està avaluada, no li he posat una nota, i les altres sí, i són aquestes les notes. Molt bé. I això l'estudiant de prova i estic des del meu compte de Guillem Marratxí, que sóc el professor d'aquest Classroom de proves. Anem a veure. Si vaig al Classroom de proves, aquí tinc la possibilitat, configuració, la roteta, tinc la possibilitat de deixar-li als alumnes aquí que vegin la nota global. Anem a veure què veuen si poso això. Si poso això i l'alumne entra a les seves... Ara estic a la compte, perdó. Ara em posaré el compte d'estudiant de prova. Em fico aquí. Estic al compte d'estudiant de prova. Em fico al Classroom de prova. De proves, aquest, i estic com a estudiant de prova. Ho veus? Estic com a estudiant de prova i Guillem Marratxí. Això és el meu treball de classe. D'acord? Això és el meu treball de classe. Si em poso consulta el teu treball, com a alumne, com que tinc activat aquest xec d'aquí, de mostra la nota global dels alumnes des del meu compte de profe, doncs ells veuen, diguem, quina nota tenen fins a aquest moment. Calculada amb els percentatges que nosaltres hi hem posat en un vídeo que teniu anterior. Anem a veure. Això és el que veu l'estudiant. Molt bé. Ara jo, com a profe, els hi vull enviar perquè la família em demana que volen veure les notes del seu fill. Molt fàcil. Estic en el meu compte de professor, en el Classroom, me'n vaig a persones, trio d'alumne, entro aquí, li dono clic aquí, i ara en aquesta icona del sobre, evidentment per enviar un correu, us podeu imaginar, aquí puc enviar un correu a tutors, alumnes i tutors, o sigui alumnes i les famílies, o només a tutors o l'alumne. Aquest títol, aquest assumpte no se pot canviar. Com evoluciona l'estudiant de prova, Classroom de proves, aquí sortiria el nom de l'estudiant, l'estudiant de prova sortiria el que sigui, de l'assignatura Classroom de proves en aquest cas, i jo si envio això a alumnes i tutors, ho puc enviar a tutors també, els arriba el mateix, a tots els arriben el mateix, estat de les tasques de la matèria, per exemple. Aquí puc saludar i puc posar el que sigui, i si li marco això, inclou un resum dels treballs de l'alumne i dono un via, l'alumne veu això mateix, i els pares i mares també, perquè dic que vull enviar-ho també als pares i mares. Me'n vinc aquí, ara estic a la compte de l'estudiant, però els pares, les famílies veuen els correus que tenen de les famílies, reben exactament el mateix que això. Cada una de les tasques, aquesta està lliurada però està feta en retard i no està codificada, les altres estan codificades amb aquesta nota. El pare no pot entrar a veure, el pare o la mare o la família no pot entrar a veure les notes de cada... Vull dir, com a fer cada tasca, però sí que veu les notes. Això és el que rebria el pare o la mare, o tots dos, en el cas que a la compte de l'estudiant hi hagin convidat com a tutors totes les famílies. Bé, i això és tot de moment.